Per a fer possible un projecte de poble és necessari realitzar una gestió econòmica solvent. Des de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes hem dut a terme una gestió econòmica sèria, rigorosa, eficient i molt solvent. Paguem en el plaç que marca la llei. Tinguem un endeutament baix del 16%. Hem acabat tots els exercicis amb un romanent positiu de tesoreria. Hem congelat els impostos i alguns d'ells els hem baixat. A més, hem donat lloc de treball temporal a més de 40 persones al llarg de cada exercici. El nostre criteri de gasto és molt senzill. Fem com tu faries en ta casa, no gastar més d'allò que tinguem. En el Partit Popular de la Llosa de Ranes hem treballat, treballem i treballarem cada dia per fer un poble millor per a viure.